Volia començar, com sempre, agraint als equips tant d'infraestructures com de la pròpia direcció general i a tots els que ho feu possible. La veritat que aquesta obra jo crec que parla de la gran excel·lència tècnica a nivell de Catalunya que tenim en aquestes grans infraestructures. Ara toca reprendre l'excavació. 1,6 quilòmetres fins a les CEPs. L'objectiu és arribar-hi a finals de l'estiu del 2026. Per tant, d'aquí un any, menys, arribada a les CEPs i que el tram Sagrera, Alta Velocitat Guinardó estigui operatiu el 2027. I en aquest sentit volia agrair jo també molt especialment que avui ens pugui acompanyar la consellera Capella. Crec que és important que els representants institucionals també mostrem aquest fil i on estem focalitzats és a millorar els serveis públics a Catalunya, una mobilitat, ho deia la tinent d'alcalde, una mobilitat més eficient, més moderna, que ens estalviï temps i que per criteris de sostenibilitat tinguem aquesta manera de transportar-nos de manera sostenible. Guanyar accessibilitat a serveis crucials, per exemple l'Hospital de Sant Pau, també amb la connectivitat amb l'alta velocitat ferroviària.